A les acaballes de l'hivern, les agrupacions de defensa forestal comencen a preparar la temporada de prevenció d'incendis. Però aquesta vegada acompanyarem a una entitat del Vallès Oriental que promou un mètode de pastura com a estratègia innovadora de gestió forestal. Asseguren que poden ajudar a arribar a estalviar un 60% dels costos que els ajuntaments destinen, per exemple, a la prevenció d'incendis. I ho aconsegueixen fent treure a pasturar un ramat de cabres que el que fa és menjar-se la massa forestal del sotabosc, que al cap i a la fi és el que després és un polvorí als incendis. I a més ho fan amb un doble objectiu, dignificar i recuperar la feina del pastor. Ai, quieta, ai, quieta, ai, quieta, per vora, per vora. Vale, no, passa aquí, passa aquí, fitxo, no, fitxo, vine aquí, vine aquí, passa aquí, corre, passa aquí, passa aquí. Ai, vale, prou, prou. Una de les meves prou. il·lusions de la vida era això, arribar a tenir un ramat. Vale, molt bé. I vista la, la problemàtica dels de nostres entorns amb aquestes muntanyes que estan perdent perquè ja no s'hi pot accedir per enlloc. I els incendis i tota aquesta prevenció d'incendis que s'ha de que mm, per mi no és, no és el més encertat. Pensava que bueno, si sempre hi havia hagut ramats a la muntanya, les muntanyes estaven netes perquè s'aprofitava molt més. I els camins estaven nets i les, i les feixes estaven nets i conreades perquè tot s'aprofitava. Ara tot això s'ha perdent perquè les cases o han caigut o són cases de segona residència, o són cases rurals, però, per tant, no se n'aprofita a l'entorn natural, que és el bosc. El desig d'en Pep Marín es va fer realitat fa cinc anys quan l'Ajuntament de Sant Pere de Vilamajor el va contractar per ser el pastor que fa la prevenció d'incendis al municipi. Havien ideat un projecte amb l'associació a l'adult anomenat Territori de Pastors, amb l'objectiu de crear una xarxa de ramats que es mengessin la massa forestal a les zones de contacte entre els boscos i les urbanitzacions, per així evitar la propagació dels incendis. De moment en tenen dos, una Sant Pere d'Àvila Major i l'altra al Parc oh, del Garraf, a Vegas. Gos, nosaltres ens hem inventat un nom, que és la silvopastura intensiva, que és la presència de ramats semi-intensius en el bosc, amb, dirigits i conduïts per, per pastor i gos. La presència del ramat dins el bosc disminueix la càrrega de foc, la vegetació que es mengen els animals. Si ho fem de forma extensiva, els resultats amb eh, les zones que nosaltres treballem no es veien. Llavors vam desenvolupar una tècnica una mena de una, una barreja entre la ramaderia intensiva i extensiva. El que estem fent ara, és, sobretot, és, que, és intentar que les cabres no s'escampin disp... no, no per aquí, perquè llavors què passa? Que ja no n'hi ha menjar aquelles quatre branques aquí, aquelles quatre fulletes d'allà. Llavors què estem fent amb això? Fem pressió conjuntament amb els gossos i jo aquí, per fer més pressió en zones concretes en té la, la, biomassa és més densa. Aquí fa un temps no es podia ni passar, no, no, haguessis vist les cabres aquestes perquè estava això totalment atapait de, de, de branques i verdisses i matolls i tot. Llavors, clar, mica en mica que vas passant i vas menjant i van trinxant, van reduint el, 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 la, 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 la densitat de, de, la, de, de biomassa. En Pep guia un ramat de 100 cabres blanca de rasquera, una raça molt acostumada a viure al bosc, i la seva única feina és aquesta, menjar estan acostumades a estar dins el bosc mediterrani. Llavors, tot, tot el que ens interessa que, que, que disminueixi, l'estat la, herbaci, l'arbustiu i, i, la part baixa de l'arbori, s'ho mengen tot. Llavors, també tenim ganes de que el projecte creixi per utilitzar guarà, per utilitzar algunes, algun tipus de vaca, com la vaca de l'Albera, a altres tipus d'animals que podrien complementar la feina de, de la cabra. Són de 6 a 7 hores diàries de pastura que permeten rebaixar la densitat del bosc en una zona plena d'urbanitzacions. Estem parlant que les cases aquí estan tocant, o sigui, tocant pràcticament o dins del bosc. Si jo ara deixo de vindre aquí durant un any, el bosc torna a créixer. Aquí està, aquí, el més bo d'això és que tu el que vas fer és anar passant i anar, i mantenint això amb un, en un nivell. L'entitat ha calculat que amb aquesta tècnica es poden arribar a reduir un 60% els costos dels ajuntaments en prevenció d'incendis. La meva experiència durant molts anys és que en moltes d'aquestes inversions no són efectives per prevenir incendis. Hi ha un cas recurrent, que és el tema dels vigilants eh, d'estiu, que contracta la Diputació de Barcelona. Eh, si miréssim el que costa això respecte als resultats que dona, Potser ens adonaríem que hauríem de reconduir les inversions. Jo m'he implicat en aquest projecte perquè veig que és una de les tècniques que realment incideixen sobre el territori i generen uns resultats concrets, que és la reducció de càrrega de foc en els boscos, i en aquest cas la interfície urbana, les franges de protecció de les urbanitzacions. Utilitzar ramats amb aquesta tècnica realment sí que aporta uns resultats concrets i amb una anàlisi de cost-benefici que és molt molt competitiu. S'han d'invertir molt pocs diners per tenir uns resultats molt bons. Molt bé, sí senyor. Molt bé. Molt bé, guapo. Molt bé. Remats específics dedicats a això n'hi ha molt pocs. Llavors ens trobem que de moment és una tècnica una mica experimental. Què vol dir això? Que els ajuntaments són una mica reticents a posar remats grans. Baixeu! Amb aquesta tècnica, el bosc es va consumint d'una manera lenta però continuada i, a més, es crea ocupació en l'àmbit del sector primari. T'ha d'agradar moltíssim, has de disfrutar moltíssim, perquè jo disfruto quan la gent diu que surts, sí, sí, hi ha gent que surt amb la moto, hi ha gent que surt amb la bici, jo surto amb el meu bestiar a la muntanya. T'ha d'agradar moltíssim, has de disfrutar i ho has d'entendre.